Bona tarda a tots i a totes. En primer lloc, agrair a totes les persones que avui esteu aquí amb nosaltres. Agrair-vos perquè ja és un repte cada dia poder fer actes, no? Penjar cartells, manifestar-te després de tot el que, no? De tot el que està passant i de tot el que ens està caient. Penso que militar en aquests moments ja quasi que deu ser un esport de risc. Llavors, bueno, agrair-vos la vostra presència, també agrair especialment al Joan Garriga, al Nana, també per l'esforç que està fent pobre últimament amb tota la situació que va passar a la CUP Nacional. Bueno, té una mica ferit de guerra, mai més ben dit, aquesta guerra que ens han declarat l'estat espanyol, però és d'agrair que el tinguem aquí. I també especialment al Jaime Pastor, vale? Amb la possibilitat de tenir-lo entre nosaltres i poder també escoltar-lo. Aquest és un acte que hem fet amb l'Esquerra Independentista de Baix, que la formem al Casal Popular de Turba, a la CPC, Arran, la COS i la CUP. Vale? Em toca presentar els ponents, vale? Com hem dit, el Joan Garriga, més conegut com a Nana per tots. Dins l'Esquerra Independentista és un referent per nosaltres, almenys per la CUP de Baix. Ens va ajudar i sempre hem estat agraïts, i ara i també t'ho agraeixo jo, l'impuls que va donar, doncs, durant la nostra creació l'any 2003. Ens van venir tota la CUP de Sant Pere de Ribes. Ja ho sabeu, actualment és diputat, ell és mestre, no? Tu ets mestre? Bueno, ser mestre sempre ho ets, eh? És mestre i un històric també militant de l'Esquerra Independentista. Actualment sabeu que és diputat de la CUP Crida Constituent al Parlament de Catalunya i va ser regidor de Sant Pere de Ribes entre els anys 2007 i 2015, no? Molt bé. Gràcies. I el Jaime Pastor és politòleg, cofundador de Podemos, impulsor de la plataforma Madrileños por el Derecho a Decidir, que el passat diumenge va realitzar un exitós acte a Madrid. Tot i la seva prohibició, tot s'ha de dir, la seva història militant també és àmplia, començant, no?, a militar en la seva etapa universitària a la Federació Universitària Democràtica Espanyola. Més endavant, la seva militància passa per espais com el Front d'Alliberament Popular, la Lliga Comunista Revolucionària, a l'Esquerra Alternativa. Després de l'any 95, el corrent del que formava part, que era l'Espai Alternatiu, passa a formar part de l'Izquierda Unida i abandonant aquesta coalició l'any 2008 i participant en la creació ja de l'Izquierda Anticapitalista. És, bueno, tots sabem, no? És un ferm defensor del dret a decidir de Catalunya i ha expressat el seu compromís, doncs, amb la democràcia i el referèndum en repetides ocasions. Per això, doncs, realment tenir una persona com el Jaime Pastor que ens pugui donar també una mica la seva visió sobre tot el procés i tot el plan del referèndum, doncs, ens és de molt gran. Començarem, Nana, si et sembla, per tu, seguirem amb el Jaime. Aquesta guerra que l'acompanya, agrair la presentació, agrair avui, que em deixeu estar aquí, per mi Valls sí que és un referent, per mi Valls sí que és retrobar-me amb tota una sèrie de gent coneguda des de fa molts anys a la lluita per la independència i pel dret social d'aquest país, i per tant, doncs, no hi ha res millor que sentir entre amics i entre amics d'aquests, no de darrer moment, sinó de fa molts anys, que Valls ocupa un espai important en la meva vida particular, i això ho sap. El Gerard, ho sap el Dinovar, ho sap el Companyes, no cal fer propaganda d'això, però que vingui algú bé, llàstima. De fet, he vingut avui, malgrat aquesta veu, volia demanar a algun company diputat que no s'oblís, però al ser baix pensava que tenia certa obligació i certa motivació extra de venir, i l'altre és perquè també m'interessava escoltar el Jaime Pastor, perquè crec que en aquests moments qualsevol mirada fora del marc en què ens trobem
nivell nacional, doncs pot ser sumament interessant i més per quan el combat que tenim en aquests moments, no cal que el que està succeint en els últims moments doncs indica quin és realment que estem vivint uns moments altament significatius, altament parlava a la porta preocupants, però també altament meravellosos. És a dir, d'un costat tenim, no és un problema de legitimitat ni de legalitat, és un problema que hi ha per un costat, hi ha un poble determinat a exercir el dret a decidir, determinat a exercir el dret a l'autodeterminació, i per l'altre costat tenim un estat desbocat amb intent d'impedir-ho. Aquesta és una realitat que no ha vingut del cel, no ens aplaudim, perquè sí, hi ha unes raons que motiven o que ens poden ajudar a entendre aquesta realitat i com donar-li resposta, perquè evidentment són fets i accions les que han passat que ens han portat a on estem. Aquesta doncs és una realitat també en la qual doncs, és sumament important, perquè si han hagut de retratar totes les forces polítiques, si estan tenint que retratar totes les forces polítiques, i això hem de ser un hàndicap, jo crec que és sumament important, perquè d'alguna manera doncs, retorna, fa tocar de peus a terra les organitzacions polítiques en tant i en quant s'han de donar, postular, posicionar respecte al que està passant. I també ens dic una altra cosa, que és que totes les institucions, en aquest cas les representacions, els càrrecs electes que hem anat per darrere de la gent. És un procés, una realitat que la gent, el poble, ens ha portat aquí, que continuarà amb el poble i que segurament serà a través del poble que trobarem doncs, la resposta adequada, esperem, la resposta adequada a aquesta realitat de confrontació entre la voluntat del dret de decidir i un estat que desbocat, no cal posar exemples del el que està succeint aquests dies i el que succeirà segurament demà i passat demà. No? I altres, és aquesta voluntat de donar. Estem tots davant aquesta realitat, que capxina totalment aquella realitat que hem conegut des de la i que venim anomenant règim del 78, és a dir, aquest marc constitucional, aquest marc sociopolític en el qual ens hem volgut durant tants anys des del 79, i que a més, doncs, com deia, ho capgira tot, fa posicionar-se en tothom i que d'alguna manera doncs, pensem que hi ha fets rellevants que cal tenir en compte. Un seria, jo dic que l'altre dia un redactor del País, no recordo el nom, allà al fossat de les Moreres ens preguntava, entre d'altres coses com, i a tu quan t'ha vingut això de la independència, i bueno, preguntes d'aquelles que diuen que aquella, o s'ha menjat una part de la història o què està fent. Però en canvi va fer una pregunta, doncs la preguntava com les raons que em pensàvem de com es havia arribat fins aquí, no? Una de les preguntes. I l'altra era si realment l'oportunitat democràtica, l'oportunitat política de que l'actual situació doncs, permetés que les transformacions econòmiques, socials i polítiques a Catalunya doncs era certa. Jo crec que són dues preguntes bones, bueno, també almenys ens serveixen i que ens hauríem de saber contestar més per què hem arribat fins aquí, no? Perquè a diferència d'altres llocs, com era Portugal, com va estar Itàlia, després de la Segona Guerra Mundial, el 97, aquí no hi ha hagut mai cap ruptura, a l'estat espanyol no hi ha hagut mai cap ruptura democràtica. I el que anomenem procés del 78, de fet, és doncs, el règim del 78, el règim constitucionalista que en aquest moment està defensant tot una sèrie de forces polítiques, doncs obeeix, com ja s'ha dit, a grans operacions que podem estar a les discutir-les, però grans operacions polítiques fetes, i que al final doncs, es podria resumir en allò que només no hi hagi de fer la traïció, no? La gran traïció de tot el que havia sigut. L'operació, doncs, com seria neutralitzar l'esquerra que en aquests moments, doncs, als 70, tenia una certa gent una força política, l'altra serien els pactes de la Moncloa, l'altra doncs, seria la restauració de la corona borbònica, etc. És a dir, tota una sèrie d'elements que justifiquen això, és a dir, que per un costat doncs, el règim del 78 vindria, per dir-ho d'alguna manera, seria el pacte fet entre aquells demòcrates que acceptaven, doncs, o franquistes, demòcrates que acceptaven la monarquia, l'autonomia de mercat, el paper de l'exèrcit, la unitat de la pàtria, i per l'altre tindríem doncs, els hereus del franquisme, doncs, que acceptarien doncs, el que seria la cara democràtica, no? De la Constitució, el federalisme, el joc
l'altre serien la concatenació o com s'han interrelacionat els interessos relacionalistes i les classes dominants en aquestes regions anomenades de l'estat espanyol en quant als interessos de l'estat que en aquests moments doncs, han entrat i que per un moment la crisi econòmica doncs, tomba i doncs, d'alguna manera, per dir-ho en paraules, s'acaba doncs, la menjadora i això és un conflicte, tot fa un gran conflicte d'uns interessos que fins avui havien ajudat a tenir aquest caràcter doncs, del règim del 78 i que avui s'ha trencat. És a dir, la llei d'independentisme, les forces sobiranistes són transversals per raons socioeconòmiques, per raons polítiques, per raons també d'interès de classe, no perquè s'hagin tornat de cop i volta doncs, independentistes, perquè, o perquè sigui més macos independentistes. No. Hi ha raons que cal que les tinguem en compte i les analitzem. Però també hi ha raons, i aquestes són el motiu també de la meva les meves paraules que cal tenir en compte, que tampoc és veritat que l'independentisme doncs, caigui del cel, que no ho farà, sinó que hi ha unes forces que van mantenir, que es van mantenir d'alguna manera resistents, i fidels a tot allò que era anterior al 78, tot allò que va contemplar el règim del 78, que és l'esquerra independentista. És a dir, sense aquest treball de l'esquerra independentista, avui no seria possible parlar del que parlem. Ni seria possible entendre la situació en la que estem. És a dir, l'esquerra independentista no només va tenir un paper de resistència, sinó que va tenir un paper de lluita, de capacitat d'organització, encara uns nivells molt mínims, que són els que avui ajuden a entendre el perquè doncs, aquí, en aquesta part consellada dels Països Catalans, ha tingut doncs, això que alguns en diuen la revolta del somriure, però que nosaltres en diem l'oportunitat històrica de capgirar el règim del 78 i l'oportunitat històrica d'anar cap a l'exercici del dret de l'autodeterminació. És a dir, aquesta confrontació entre l'autonomisme i l'independentisme és el que d'alguna manera l'ha forjat l'esquerra independentista. Quina és la diferència entre l'autonomisme i l'independentisme? Doncs que l'independentisme no és entre els marcs de l'Estat, sinó que ni els intenta justificar, sinó que el que fa és una acumulació de forces per superar-los i capgirar-los i desbordar-los. Aquesta és la feina que ha fet i que crec que és una a tenir en compte de l'esquerra independentista. Segurament hi ha moltes més d'altres coses, però cal que reivindiquem les coses perquè d'alguna manera no s'entendria el que està passant. I el que està passant és que estem davant la convocatòria d'un referèndum de l'octubre, ens trobem doncs, davant les portes d'un gran repte polític, davant les voluntats d'un poble que vol ser escoltat, que en aquesta, ja dic, en aquesta part dels Països Catalans, doncs, camina decididament, d'una manera visible i notòria, com veiem, cap al dret a l'exercici de decidir-ho tot. Un poble que aspira, entre d'altres raons, a exercir aquest dret, no per qualsevol banalitat, sinó per construir un país millor i un món millor. I això jo crec que és el que dona caràcter a l'oportunitat política que representa el combat per la independència, el combat per fer la autodeterminació, que en aquests dies s'està plantejant, que s'ha plantejat, que s'està plantejant al carrer, però que també s'ha plantejat a les institucions. Allò que fins doncs, no fa molts mesos doncs, era una paraula que estigui, no sé si la correcta, una intel·lèquia i que per molts, molts dels que han independentista teníem seriosos dubtes de que hi fos una voluntat política majoritària dels grups parlamentaris, doncs l'aprovació de la llei del referèndum, l'aprovació de la llei de transitorietat jurídica cap a la fundacional, cap a la República Catalana, aprovada pel Parlament de Catalunya, doncs d'alguna manera ha marcat, ha sigut el tret de sortida cap a una nova fase de la reconstrucció de la sobirania catalana, constatant això sí un cop més la negativa de l'estat espanyol a resoldre per la via pactada pel dret a l'autodeterminació. I com diu el company David Fernández, a on no s'ha posat una via democràtica cap a la independència, nosaltres posarem una via independentista o hem posat una via independentista cap a la democràcia. Amb l'aprovació d'aquestes lleis, doncs, el Parlament de Catalunya, ja dic, nosaltres entenem des de la CUP, tot i els recels, tot i les desconfiances que tots heu conegut i tots els alts i baixos que en la vida parlamentària doncs, hem tingut i els posicionaments que hem mantingut, que avui molts ens aplaudeixen, però que ahir molts ens escridassaven i ens deien de tot, però bé, benvingut tot, crits, benvingut aplaudiments. Doncs amb l'aprovació d'aquesta llei del Parlament de Catalunya, nosaltres pensem que el Parlament de Catalunya ha fet un acte de compromís polític importantíssim.
la llibertat de compromís amb l'exercici del dret a decidir tot, i això per nosaltres vol dir, d'alguna manera també, com deia el poeta, haver escoltat el poble i haver resumit la seva veu. Nosaltres entenem que no hi ha marge, no hi ha marge de negociació, hi ha. Fa dos dies encara no tenia dubtes, avui després de l'audiència, quan hi ha ningú de dubtes, que no hi ha cap marge de negociació, que no és possible buscar dreceres possibles ni marge enrere, perquè l'estat espanyol, davant la voluntat de dret a l'autodeterminació, doncs és dir que és un estat desbocat, on a més i menys faran tot el que calgui perquè no es pugui resoldre de manera, ja no dic, democràtica, amb garanties, l'aposta de l'1 del referèndum, l'aposta de l'1 d'octubre, sinó que a més voldran discutir els possibles resultats, perquè es tenen por que aquests resultats siguin adversos. Precisament perquè és l'Estat que en aquests moments no deixa, no permet i qüestiona totes les condicions que podrien doncs, afavorir l'exercici democràtic del dret a l'autodeterminació, pensem que som nosaltres qui en aquests moments hem d'estar més abocats a garantir aquest exercici, a garantir la realització del referèndum a l'1 d'octubre i a ser possible que aquest es doni amb les màximes garanties possibles. Que no ens parlin, que no ens parlin d'estafa democràtica algunes organitzacions polítiques i parlamentaris en el Parlament, quan nosaltres com hem fet i com hem aprovat aquestes lleis en el Parlament. L'estafa democràtica, com deia, és el règim del 78, allò del franquisme, que ha estat incapaç encara avui, després de tants anys, de condemnar el propi franquisme i de restituir la memòria democràtica. L'estafa democràtica és la Constitució feta, com tots ho sabem i demostrat, feta sota la vota militar, feta des de la por, amb modernitat, posar els límits a tots els drets, entre els quals el nostre dret, el dret a l'autodeterminació, a confederar-se amb altres anomenades comunitats i, en definitiva, el consagra no només la Sagrada Unitat d'Espanya, sinó la Sagrada Voluntat del Capital. I això sí que són estafes. Legislar a favor dels bancs, legislar a favor dels poderosos, a tots aquells que ens han robat, ens han espoliat i que, a més a més, pretenen que els hi paguem la seva festa. Ja no cal dir que l'estafa també, que és un instrumental de la justícia en contra dels drets socials, venir les retallades, permeteu la corrupció, permeteu les portes giratòries, l'anul·lació de lleis davant l'emergència social, fent de lleis des que jo estic al Parlament. Cap de les lleis que s'han fet és operativa. Cap de les lleis que s'han fet. I són lleis que anaven per l'habitatge, pel dret a l'habitatge, per drets teòricament consagrats a la Constitució. Cap llei de les que ha fet el Parlament de Catalunya, cap llei d'aquelles que té, a més el suport de més del 80% de la població d'aquest país, està, diguem-ne, executada, perquè tota una reservada reiteradament al Tribunal Constitucional, doncs la tomba. Per tant, que no es parlin d'estafa democràtica, els que la patim, que busquin l'estafa democràtica a les seves files, en els corruptes, en els vividors de la política i en tots aquells que comercialitzen amb la guerra, amb l'habitatge i amb tots els drets socials d'aquest poble que contén a milers de famílies en aquest cas, en aquest país, a la vulnerabilitat social i com no, el límit de la pobresa. Penso que s'ha guanyat el dret al referèndum i ara es toca defensar. Ara es toca defensar. No hi ha més, no hi ha volta. No hi ha volta de full amb això. Tots sabem que la mobilització és una de les claus del moviment transformador, d'estratègia transformador, i òbviament en la fase actual del moviment independentista doncs aquesta mobilització ha de ser massiva i sostinguda en uns moments tan importants, ho estem veient. I per això demanem prudència. No és que ens hagin tornat bojos, no és que la CUP s'hagi tornat moderada, és radical amb les seves propostes polítiques. Però en aquests moments sabem que la mobilització davant la brutalitat de l'Estat i davant el poder de l'Estat ha de ser una mobilització sostinguda i d'acord amb les nostres possibilitats i amb les nostres voluntats i també amb les nostres limitacions. I ha de ser sostinguda la fase de preparació que hem tingut, amb la fase que hem de fer possible la celebració d'aquest referèndum. I hem de ser cautelosos i hem de tenir una mobilització sostinguda i massiva amb la fase d'execució. El dia 1 d'octubre és importantíssim que es pugui
donar aquest fet revolucionari, aquest fet democràtic, perquè és l'únic que ens evita o que ens permet la promoció de les forces per el dia següent plantejar les batalles que calgui a l'Estat. I és també importantíssim la mobilització massiva i sostinguda de cara a l'endemà del referèndum, perquè som dos que no ens n'anirem a casa a mirar els resultats per la televisió, sinó que haurem de sortir al carrer a defensar-ne aquests resultats. Per tant, l'única feina d'ara fins a l'octubre doncs, és augmentar l'embestida de l'Estat, aconseguir que el referèndum es convoqui, es celebri, es materialitzi amb les màximes garanties que ens sigui possible i, evidentment, treballar per la major implicació de nombres de forces polítiques i socials en aquesta tasca de fiscalització, de mobilització i defensa del referèndum. El desplegament de l'Estat, de l'activitat política i policial de l'Estat, hereu, és que cal dir cognoms, hereu, els que us allarguen els nostres compatriotes republicans, i encara avui hereu la impunitat i vigent encara enfront de tot el que és el procés català, és i serà brutal, això ho sabem, en el terreny jurídic, econòmic, mediàtic, en tots els nivells, el que hem vist avui anirà creixent, no? És a dir, l'Estat té l'objectiu de no permetre la celebració de l'octubre. Per tant, la nostra resposta ha de ser fer tots els possibles, treballar, mobilitzar-nos a tots per fer possible que l'octubre sigui una jornada de participació, de mobilització i també d'acumulació de forces. I ho diem perquè l'objectiu de la independència, i vaig acabant, perdoneu, l'objectiu de la independència per nosaltres no és una fita en si mateix, sinó que és una eina. És un dret per poble català, però també és una eina per viure millor. Ens permet permetre aquesta oportunitat de construcció de la República Catalana, aquesta oportunitat de ser independents, ens permet poder-nos configurar el Partit Popular, ens permet poder-nos poder formar fundar una república, deixar enrere la monarquia borbònica, deixar enrere l'exèrcit espanyol, amb tot el que això implica pel que fa als exèrcits, plantejar un nou model social de gestió de l'aigua, de llum, de l'habitatge, tot allò que en aquests moments, després dels anys i anys de retallades, de 10 anys de retallades, és no només una voluntat, sinó una necessitat, sinó que volem condemnar amb des de famílies, com deia abans, a la vulnerabilitat econòmica. En definitiva, ens permet doncs, construir un món millor, i construir un món millor en un país millor per construir un món millor. Dit en el nostre cas, la involució política, econòmica dels darrers anys que comentàvem ara, doncs, ha quedat palesa, vivim en un estat que arrossega encara doncs, aquest caràcter oligàrquic i homofòbic heredat del franquisme. I és en aquest context que la creació de la República Catalana doncs, esdevé una realitat real de canvi, tant a través del procés constituent participatiu i popular com amb l'aplicació de la política social que compta, com deia abans, ja des d'ara. No estem volent una república que no és una escola d'estadista, no és una escola. Catalunya en aquests moments té una majoria social que aposta per una de les bases fundacionals d'una república amb un caràcter socialment avançat, socialment sensible a totes les necessitats socials. Som la majoria, és la minoria que no vol això. Per tant, la independència pensem que és una oportunitat i, a més, és un acte de ruptura que obre les portes doncs, a aquestes grans possibilitats de transformació social, econòmica a Catalunya. Una oportunitat que no la podem deixar, que a més és una oportunitat de concretar en aquestes bases fundacionals, en aquest període de fundacional de la República, participatiu, obert i popular, doncs ens permet doncs, donar-hi cabuda tot el que han estat les estratègies transformadores que s'han manifestat des dels moviments socials, escletxes transformadores que no són altres que les nostres lluites diàries des dels nostres pobles en defensa del territori, de la cultura, contra l'especulació, contra l'alineació, contra el mal govern i contra la corrupció. Estem, i aquí estem en el camí d'un combat polític, li deia abans amb el Filomar, doncs per mi estem en el camí d'un debat polític impressionant, brutal, però també meravellós, un combat en el que, com dèiem, hem de ser coneixedors de les nostres limitacions, també de les nostres oportunitats i com dèiem, un eslògan que ja s'ha fet i no tenir por.
i no tenim por. Sortirem al carrer i farem campanya, sortirem al carrer, malgrat els escorcolls, malgrat la persecució als mitjans de comunicació, malgrat les multes, les inhabilitacions, simplement farem campanya perquè estem a favor del dret d'exercir el dret per als d'autodeterminació. I sortirem també al carrer malgrat les dificultats que en aquests moments tenen molts ajuntaments per posar per donar suport a l'organització d'actes polítics i que ens obliga d'alguna manera a fer-ho en esglésies, com en l'època del franquisme. No quedarem davant d'aquells que des d'un nacionalisme d'estat, diguéssim, i altre també, ens criminalitzen, criminalitzen la nostra vida política, ens porten davant dels tribunals, inhabiliten els nostres representants, empetiteixen les nostres institucions, controlen polítics, rastreixen normes, escorcollen impremtes. No quedarem i sortirem al carrer. I sortirem al carrer per poder fer aquest gran i tindre èxit en aquest gran combat polític enfront de l'estat espanyol, que és poder fer el referèndum el dia 1 d'octubre. I ho farem també per estar al costat de tots aquells que van ser fidels a la República, de tots aquells que van lluitar contra el franquisme, de tots aquells que han lluitat per la llibertat d'aquest país i per la llibertat i contra el feixisme, que han estat perseguits, que han estat represaliats, condemnats i ajuntats. I ho farem també per estar al costat de tots aquells que una, dues, tres i quatre vegades han sortit al carrer en defensa del país, en defensa de la gent, en defensa de la terra, en contra de la guerra, de les retallades i de la corrupció. Volem decidir, volem el referèndum i nosaltres votarem que sí per construir la sortida democràtica, social i justa a la crisi, per obrir una porta a una societat justa i democràtica. I en definitiva votarem que sí en el referèndum i ho farem el 1 d'octubre per construir la República Catalana independent. Moltes gràcies. Hola, bona nit. Jo vull agrair la invitació de la CUP de Valls a participar en aquest acte, no sé, en lloc de Garriga, perquè crec que la lluita que esteu portant aquí a Catalunya és una lluita que ens afecta a tothom en tot l'estat espanyol. Parlo català perquè soc fill de valencians, però vaig arribar 17 anys a Madrid i els meus pares parlaven valencià català entre ells i els fills em parlaven en castellà, però he tractat d'aprendre, no? Continuaré en castellà per fer-ho més ràpid, no? Bueno, jo l'altre dia quería recordar que empezamos el acto en Madrid, y en Madrid me he hecho a decidir con un recuerdo de la compañera nuestra que inició el acto, de lo que dijo Luis Companys después del inicio de la revolución de julio del 36, frente al golpe franquista, el mensaje que envió para la defensa de Madrid, ¿no? Pues, madrileños, no estáis solos, necesitáis la solidaridad de Cataluña, pues la vamos a ofrecer. Entonces, evidentemente, el contexto es distinto, no vamos a decir que es la misma situación, pero yo creo que se está extendiendo ahora en Madrid ese sentimiento de que lo que está en juego no es solo la celebración o no del referéndum del 1 de octubre, sino el futuro de las libertades, el futuro de los pueblos del Estado español, el futuro de una democracia que ya está muy devaluada, ¿no? desde hace tiempo, desde el propio régimen del 78, como recordado Nana, y por lo tanto, bueno, sabemos que una derrota vuestra sería nuestra derrota también, ¿no? Y por eso yo creo que el eco que ha tenido este acto de madrileños por el derecho a decidir, gracias también a las facilidades que nos dio el juez, ¿no? Es decir, el juez, al generalizar nuestro acto, pues nos dio toda la publicidad necesaria, ¿no? para lograr una mayor audiencia. El acto del juez, el primero y el último, son realmente para tratarlo en las clases de derecho. Yo soy politólogo, pero en fin, bueno, es un ejemplo de malversación.
salió en este caso, digamos, de perversión del Estado de Derecho que se reclaman todos los días, ¿no? Es decir, escargarse la libertad de expresión, la libertad de reunión, libertades fundamentales que, bueno, que no se violaban así desde la dictadura. Claro, yo estoy acostumbrado a hablar a público no catalán, claro, y explicarles por qué hay que apoyar el referéndum y demás, ¿no? Entonces, claro, tampoco os voy a tratar de convencer, porque estáis convencidos todas y todas, ¿no? Entonces, claro, recordando lo que decía esta compañera, ¿no? De la solidaridad necesaria, pues yo creo que, claro, que ahora, desgraciadamente, tenemos que reconocer que la gente de fuera de Cataluña, que hemos defendido siempre el derecho a la autodeterminación, bueno, pues no hemos logrado hacer todo lo que teníamos que hacer, porque evidentemente esta prueba de fuerzas, este pulso en la mayoría de la sociedad catalana, ¿no? Y un Estado que tiene todo el monopolio de la fuerza de atrás, pues llega tarde, en un momento en el que es verdad que ese sentimiento de solidaridad necesario para contrarrestar los ataques, los duros ataques que está emprendiendo el gobierno, bueno, pues no llega a estar a la altura de vuestro desafío, ¿no? Pero yo creo que la respuesta que disteis ayer en las calles, esa voluntad de empoderamiento popular, ¿no? de reivindicación de la democracia, de denunciar la represión y el práctico Estado de excepción que se quiere imponer en Cataluña, yo creo que está despertando a muchísima más gente. Las reacciones no solo de gente de izquierdas, ¿no? Sino de gente simplemente demócrata en todos lados. Entonces, yo tengo la esperanza de que en los próximos tiempos esa solidaridad se extienda mucho más de lo que hoy se está manifestando. Ayer también, yo creo que sí que fue una prueba de que va más en muchas ciudades del Estado. Y además, no olvidemos que en otras partes, particularmente en Madrid, desde el 15M de 2011, también han cambiado muchas cosas. Es decir, que la gente que estuvo en las calles en el 15M hoy también se siente obligada por el deber moral de apoyar vuestra lucha, ¿no? Es decir, el objetivo nuestro también es que conecten, que confluyan esa voluntad de lucha por vuestro derecho a la autodeterminación, por el referéndum, por la proclamación de una república catalana, con esa lucha por una democracia real, que es lo que planteaba, y sobre todo con una lucha no solo contra el gobierno de Rajoy, sino contra este régimen. Porque lo que generó también ese espíritu del 15M fue la crítica de lo que fue aquella transición tutelada, ¿no? Y estando en Cataluña, pues es evidente que hay que recordar a Lluís María Xirinacs, ¿no? Que fue de los pocos, junto con Paco Letamendía, ¿no? Pocos que en el año 78 defendieron el derecho de autodeterminación en el Congreso y en el Senado. Eso lo tenemos en la memoria mucha gente de la vieja generación, pero también están conociéndolo ahora. Es decir, se está desmitificando aquella transición para esas nuevas generaciones. Se está generando una nueva cultura política, una cultura política democrática participativa, una cultura política que evidentemente está apostando también por un proceso constituyente. Es decir, vosotros habláis de un proceso constituyente propio del sujeto político catalán, porque se está constituyendo ese sujeto político diferenciado, pero tenemos la esperanza también de que un paso adelante vuestro en los próximos tiempos hacia esa proclamación de la República Catalana, hacia la apertura de un proceso participativo, no de unas meras elecciones a una asamblea constituyente, sino a un proceso en que realmente las organizaciones sociales, el protagonismo popular, sea el principal vector para no solo limitarse a poner una bandera o la proclamación de la República, sino realmente romper también con las políticas austeritarias neoliberales que se están aplicando en la Unión Europea, porque, claro, evidentemente estamos queriendo decidir.
no solo sobre el futuro de nuestros pueblos, sino también sobre soberanía alimentaria, sobre los derechos sociales, sobre la socialización de bienes públicos y obviamente también cargarnos ese poder despótico de la oligarquía financiera, de un régimen que, bueno, que hemos visto, ¿no?, este escándalo de los 40.000 millones de euros que se han perdido, entre comillas, ¿no?, del llamado rescate bancario. Entonces, bueno, yo creo que hay muchas cosas que nos unen en nuestra lucha. Sabemos que esta prueba de fuerzas va a ser muy dura, no va a ser fácil. Es decir, es una crisis de Estado, que ahora se está dando cuenta todo el mundo, ¿no? Es decir, claro, cuando empezamos a crear madrileños por el derecho a decidir a primeros de julio, que ya existía antes, de alguna manera había habido iniciativa, pero en fin, de alguna manera, cuando nos juntamos una serie de personas de distintos ámbitos de la sociedad madrileña, pues claro, éramos conscientes de que, bueno, la única respuesta que tenía Rajoy a vuestra demanda iba a ser la represión. Es decir, el nacionalismo español que representa Rajoy, el ADN que sigue manteniendo del franquismo, hacía previsible que iba a utilizar todos los recursos, iba a tratar de utilizarlos al máximo, ¿no? Pero bueno, estamos viendo que, claro, que una, digamos, una victoria en la peor de las hipótesis, diríamos, una victoria, digamos, por la fuerza de Rajoy podría ser una derrota política. Ha habido muchas experiencias en la historia, ¿no?, de victorias militares que se han convertido en derrotas políticas, ¿no? Entonces yo creo que en ese sentido no hay que cejar en el empeño. Es decir, que yo creo que estáis demostrando con lo de ayer, con la protesta de ayer, que esto, y yo creo que es importante también para fuera de Cataluña, es decir, mucha gente de izquierda, desgraciadamente, toma la parte por el todo. Y dice, bueno, no, es que esto del referéndum es una cosa de las élites catalanas, es la derecha, y bueno, como yo creo que quedó ahí en claro también, si hacía falta, ¿no?, que no es una cuestión de las élites. Obviamente hay gentes de derecha dentro de este movimiento, vosotros lo sabéis mejor que yo, pero desde luego la hegemonía está en disputa dentro de ese movimiento. Está en la CUP, que nosotros, mucha gente en Madrid, por supuesto, en la corriente, en la que yo formo parte, nos sentimos mucho más cercanos de vuestro proyecto, porque, bueno, precisamente trata de articular la lucha social, la lucha nacional. Mucha gente que está dentro de vuestra corriente está defendiendo una economía social y solidaria, está prefigurando un mundo alternativo, ¿no? Es esto que repetís muchas de vosotras, ¿no?, la famosa frase de Miquel Martí y Pol, ¿no?, todo está perfecto, todo es posible, ¿no? Pues yo creo que eso nos estimula también a mucha gente a poder rebatir esas críticas de una parte significativa, por desgracia, de la izquierda española, ¿no?, que en realidad oculta su nacionalismo español, ¿no?, que realmente está muy arraigado en la cultura de la vieja izquierda, ¿no? Y yo creo que, bueno, pues lo importante es dejar cada vez más patente que no se trata de buscar simplemente un cambio de bandera, que no se trata simplemente de sustituir al rey por un jefe de Estado simplemente, sino por cambiar, ¿no?, por cambiar el sentido de la vida, por cambiar la vida, por buscar otro modelo de sociedad y, por supuesto, un proceso que va a ser difícil, pero desde luego yo creo que se van a ir abriendo los ojos en los próximos tiempos a mucha gente, ¿no? Y bueno, ahora escucho hablar de preparar una huelga general, vamos a ver si se puede cambiar en ese camino, pero bueno, es esperanzador también que, por ejemplo, las marchas por la dignidad, la marcha de la dignidad en todo el Estado español, están apoyando nuestra lucha, ¿no? Y también están llamando a concentraciones en los próximos días, también madrileños por el derecho a decidir. Hemos llamado el 30 de septiembre a solidarizarnos con nuestra lucha. Es decir, sabemos que está mucho en juego. Sabemos que frente a la fuerza
de la violencia, ¿no?, del Estado, está vuestra razón, está también vuestra pasión por la justicia social contra la injusticia del Estado, y está esa voluntad de desobediencia. Por eso, claro, hemos criticado, ¿no?, esta aberrante frase de Rajoy, ¿no?, de lo que no es legal no es democrático. Obviamente, bueno, la historia siempre ha avanzado en ese sentido de luchar por derechos que no eran reconocidos en las leyes, y bueno, así hay que caminar ahora. Bueno, yo creo que frente a un Estado, a un régimen que se niega a buscar cualquier tercera vía posible, que se niega a reconocer un derecho reclamado por la gran mayoría de la sociedad catalana, solo cabe la desobediencia. La desobediencia civil, social, institucional. Y en ese camino nos encontraremos. Gracias. Negociadora envers el
Constitució catalana, qualsevol altre aspecte, però vaja, sempre és l'ordenament mando i el voler imposar, doncs això, el criteri o l'esperit imperial. I tal com ets jo, només els queda, com s'està veient, l'opció d'optar per la repressió física, la repressió violenta, des del punt de vista judicial, des del punt de vista més de la força, purament. Jo amb això no us hi veig cap possibilitat d'arribar a cap escenari guanyador, entre cometes, per ells. Per tant, jo, tal com veig, l'única possibilitat que tinc des de Catalunya, des dels que busquem per la independència, de perdre aquest pols, és si nosaltres mateixos ens rendim. L'única opció que tenen ells, per dir-ho així, molt manifesta, ells de guanyar, és que nosaltres ens rendim. És a dir, no sé què vull compartir aquest opinió. Merci. Els crits que s'estan dient en aquests moments són crits que nosaltres
i d'aquí a l'1 d'octubre ho celebrarem i ja veurem, després analitzarem amb quines condicions de fet, amb quina acumulació de forces ens ha donat aquest 1 d'octubre i a partir d'aquí negociarem, no negociarem, perdó, no, plantejarem la batalla per la continuïtat dels nostres drets. Vull dir, evidentment, els temors hi són, estem convençuts que dins d'aquest sobiranisme transversal que avui tenim, en el qual reivindico el paper de les que jugava l'esquerra independentista, però evidentment amb força social i en aquests moments oligàrquiques i forces no canviarem el país d'avui per l'endemà, sabem el que hem tingut, sabem el que hem representat molt i aquesta gent lluitarà perquè el 1 d'octubre, doncs abans del 1 d'octubre, doncs no hi hagi aquest exercici de sobirania, però també lluitaran perquè en cas que es donin d'avaluar-me els resultats o la participació possible que hi hagi hagut i per això aquests dubtes hi seran, però contra aquests dubtes nosaltres apostem per allà on també hi hagi garanties poder-les aportar, allà on hi està apostat el poble. No dic que sí que m'estigui al costat de tots els dubtes, també tenim una mostra evident d'ahir o la vam tenir. Nosaltres també teníem dubtes de la mobilització del caràcter i en aquest cas la gent, el poble ens està donant una lliçó importantíssima a la qual no la podem ni molt menys rebutjar. Ho dèiem abans, això va començar pels carrers, això continuarà als carrers i això es guanyarà als carrers. Sí, bueno, lo que respondió, claro, hay una expresión, sí, que tendría que haber hablado de la idiosincrasia castellana, ¿no? Yo creo que eso hay que ir con cuidado, ¿no? O sea, que porque muchos castellanos también se molestarían, ¿no? Así que yo creo que hay que recordar, ¿no? Que, bueno, el otro día precisamente Juan Luis Cebrián, ¿no? Es el director del grupo Prisa, ¿no? Cada vez más beligerante contra el soberanismo catalán. Pedir a Cataluña que no repitiera lo de 1873 y 1934, ¿no? Es decir, que no repitiera la experiencia de la Primera República y octubre del 34, ¿no? Y bueno, eso me sirve para recordar que, claro, la historia, digamos, de los pueblos del Estado español ha habido una tradición republicana, federalista, de izquierdas, muy fuerte, también en la Castilla, bueno, lo pidemos, bueno, claro, los comuneros, ¿no? Es decir, realmente, eso ya es un referente histórico del, digamos, del más amable, o del único amable nacionalismo español, para entenderlo, ¿no? Es decir, los comuneros fue un movimiento de resistencia al absolutismo de la época. No, quiero decir que hay una tradición republicana, federalista en la izquierda española que está resucitando también en los últimos tiempos. Y no es autodeterminista, no defiende todavía, digamos, consecuentemente el derecho a la autodeterminación de los pueblos. Es decir, hay esa tradición que no logra confluir con la catalana, soberanista, con la vasca o con la gallega. Pero esa es nuestra labor desde un lado y de otro. Es decir, yo creo que en el futuro de lo que se trata es de tender puentes entre esa lucha por la soberanía de los pueblos, de todo el Estado, ¿no? Y sobre todo de los pueblos que, bueno, que están por la fuerza, que se sienten forzados dentro del Estado español, y esa voluntad de derrotar a un nacionalismo español hegemónico, sobre todo desde la restauración, es decir, precisamente desde la derrota de la Primera República. Ha sido un nacionalismo católico, monárquico, conservador, oligárquico. Ese es el nacionalismo que es nuestro principal enemigo, que sobrevive hoy con el Partido Popular. Es un nacionalismo con el que se ha fusionado el felipismo del PSOE. Obviamente ahí estamos viendo la beligerancia, incluso en el PSC, pues vosotros veis mejor que yo, una involución, ¿no? Estoy diciendo una involución respecto a lo que dentro de lo que cabe supuso la tradición de
Pasqual Maradall, digamos, ¿no? La tradición federalista, ¿no? Entonces yo creo que es importante, ¿no? Decir que, pero bueno, volviendo a todas maneras, esto lo digo para de alguna manera situar en un marco histórico más complejo. Pero obviamente sí, ahora está claro que no es posible, no hay vía, no hay tercera vía. No hay tercera vía entre la resistencia del Estado y del régimen actual frente al soberanismo catalán y la lucha por la celebración del referéndum y por la independencia. Es decir, me parece muy respetable que Unidos Podemos, yo formo parte también, estoy en la minoría, digamos, dentro de Podemos, ¿no? Que convoque esta asamblea de cargos públicos, que además ha venido a recordar, ¿no? La que convocaron con Campo y compañía hace 100 años, ¿no? Que acabaron detenidos todos, ¿no? Pero, y luego Campo, claro, aceptaron luego un ministerio dentro del gobierno conservador, ¿no? Ahora no hay posibilidad de eso. Es decir, me parece muy respetable lo que vayan a hacer y bueno, ojalá sirva para, bueno, pues apoyar ante la ausencia de respuesta por parte de Rajoy, apoyar que pueda celebrarse el 1 de octubre el referéndum, ¿no? No sé qué, que me temo que salga una fórmula ambigua de ese encuentro, ¿no? Pero en ese sentido, puesto que no hay tercera vía, es evidente, ¿no? Es decir, que habrá que imponerlo por la movilización popular, ¿no? Por la movilización popular, una legitimación a través de esa participación lo más alta posible, que estamos viendo ya que sí está consiguiendo cierto reconocimiento internacional. Que bueno, ya sabemos que desgraciadamente las grandes potencias no se mueven por los derechos, se mueven por la geopolítica, ¿no? Y eso es lo que han hecho históricamente, ¿no? Es decir, reconocen el derecho de Kosovo, pero no reconocen el derecho del pueblo saharaui o el pueblo palestino. Desgraciadamente Cataluña no entra en ese juego, ¿no? Digamos, desgraciadamente entre comillas, ¿no? Pero Cataluña sí está planteando el reto de que por primera vez en un estado clave de la Unión Europea, dada la cerrazón de un régimen, porque bueno, no voy a contar que eso es lo que fue, porque lo conocéis todos, ¿no? El más corrupto, el más servil al poder financiero, el que más ha violado hasta la misma Constitución de 78 con la contrarreforma express, con un enunciamiento de derechos sociales. Entonces está tan, de alguna manera, tiene tal desprestigio también la joya de carácter internacional que yo creo que, bueno, pues si vosotros seguís adelante, si nosotros desde fuera mostramos menos solidaridad, pues se podrá ir cambiando la relación de fuerzas. Porque ese es el reto fundamental. Entonces, bueno, no sabemos cuándo se va a producir ese cambio sustancial, pero está claro que es la única vía. Bueno, un moment, no? Bé, jo podria preguntar tots dos una mica pel paper d'alguna determinada esquerra aquí a Catalunya, Ciutadans i els Comuns i els socialistes diferents, però vull dir que tenen un paper uns una mica ambigu i els altres un paper contrari per aquest procés del referèndum. El mateix respecte a l'esquerra de l'Estat, una determinada esquerra de l'Estat, exemplificada o mal simplificada, perquè no sé què queda esquerra amb el PSOE. Jo penso que una de les grans victòries d'aquest referèndum que hi haurà el dia 1, però que ja podem celebrar una victòria, és que precisament aquest referèndum no és un referèndum pactat. Perquè si aquest referèndum fos pactat, no seria un referèndum trencador, com en aquests moments s'està plantejant. Per tant, ja no es debat aquí un tema de quan som. Quan som, hauria sigut, si aquest referèndum hauria sigut un referèndum pactat, poca cosa més podíem aspirar que a votar quan serà. Però en aquest moment, gràcies a que aquest referèndum no és
Bé, jo crec que hi poden haver dues raons, no? Com perquè l'esquerra a nivell d'estat i, també a nivell de Catalunya, o una esquerra, o suposada esquerra, juga un paper que juga. I pot veure per l'anàlisi, evidentment, tothom té dret a equivocar-se, no? I l'altra és que, evidentment, no és un error d'anàlisi, sinó que és una voluntat política. I això una mica la història també ens ensenya, és a dir, qui queda apartat del règim del 78? És les files anarquistes, les files republicanes i les files independentistes. Això queda apartat del règim del 78. Després ja, dit el comunisme, doncs hi ha uns partits, tots els coneixem, que accepten el jo, podem discutir si per voluntat d'accedir, per ganes d'accedir al poder, perquè creuen en aquests moments que això és transitori i tal, però que juga fermament l'estat, diguem-ne, constitucional i el que venim a anomenar el règim del 78. Els que tenen al marge són aquestes que dic. Llavors hi ha una resposta dins d'aquestes files, dins de les esquerres. Doncs, els que, i això ho discutim molt amb el Dante, amb la Ubana, no, a vegades no. Vull dir, el per què, quan parlem de mobilització, o nosaltres parlem de dret d'autodeterminació, nosaltres diem, això no va de mobilització, això no va de mobilització, només, sinó que això va de ni l'alternança política a l'Estat, que pot ser convenient, però no va, sinó que va de com dinamitem el règim del 78 i capgirem això i ens permet obrir expectatives reals de canvi i expectatives reals de poder doncs, refundar amb un procés constituent el que serien les bases socials i polítiques i econòmiques del nostre país. Això. I, evidentment, va una altra cosa que no ens podem oblidar, que és del dret que té el poble de català, exercir el seu dret a l'autodeterminació. Això vol dir del reconeixement del subjecte polític de Catalunya. Quan tu dius un referèndum pactat, home, jo sí que vull un referèndum pactat, però no, és que ho veig inviable que l'actual estat pugui pactar un referèndum, perquè seria el reconeixement del subjecte polític de Catalunya i el reconeixement del fracàs, o d'acabament, o de termini, de tot allò que ha sustentat el règim fins avui, que és la Sagrada Unitat d'Espanya, entre moltes altres coses. I, a més, no ens oblidem tot això, que pot semblar parafernàlies, és un projecte, un imaginari col·lectiu, un projecte polític que s'abona, i que, a més, hi ha una qüestió de classe bandera, és que l'estat espanyol ha estat l'instrument al servei de l'oligarquia durant tots aquests anys i al servei de la imposició d'un estat al servei del capital, i aquí han col·laborat les forces regionalistes i autonomistes fins avui, fins que això no els hi ha estat possible. És a dir, quan s'ha acabat la menjadora, quan s'ha acabat, quan hem passat un capital productiu, un capital especulatiu i financer, en el qual no hi hem tingut cabuda, i el repartiment del partit no ha estat possible de la manera que ha estat possible durant 50 anys, o més de 50 anys, doncs s'ha acabat propi. I llavors aquí està, i remitim la força de l'independentisme, que s'ha vingut a diferència. A mi em preguntava molt aquest del país, i tot el del país, perquè a vegades les preguntes de gent que em deia per què aquí el 15M, em deia les forces, i jo era només el recull el que avui vivim, no que no, jo li deia no, perdona. És a dir, hi ha diferències, és a dir, i ho parlem també amb Dante, a vegades la realitat del 15M, com aquelles es van concretar o es van articular políticament, perquè s'articulen diferentment a Catalunya. Doncs perquè a Catalunya hi ha unes forces amb l'independentisme d'esquerra com a element clau, és una posició, no és cap voluntat de posar-se la data, que ja estava articulant. Quan el meu poble es decideix si muntarem tendes o no muntarem tendes a la plaça, vam dir-me quines tendes, si tenim una plataforma d'intervenció municipal, si hem estat 3 anys a govern, 3 legislatures governant el nostre poble, si tenim un local social, si tenim 100 afiliats o associats a la plataforma aquesta d'intervenció municipal. És a dir, escolta, no cal muntar tendes, és a dir, el que hem de reforçar són tots aquells, i llavors, per què no es dona doncs, de diferent manera? I aquesta articulació diferent és la que d'alguna manera també en aquests moments amb certa esquerra i amb certa esquerra, jo crec que tenim àmplies coincidències, i amb això ho considero el que deia el Jaime, i amb el tant que ho parlem molt, hem d'assumir, doncs s'haurà d'assumir quin és el repte polític de les dues,
hauríem d'assumir que juntes, és a dir, aquestes experiències de transformació social, de tots els moviments socials i d'aquestes voluntats polítiques comunes en els dos moviments, doncs com es concretem políticament. Per nosaltres està clar, és a dir, en aquests moments, i per això la defensa, i el que deia abans el company, el Ricard, em sembla que era, no? Sí. Doncs que afecta la defensa de l'octubre, per nosaltres no és una mobilització, per nosaltres és l'exercici d'un dret que no hem de demanar ni permís ni perdó i que ho volem exercir perquè tenim el dret d'exercir-lo i parlar, a més, perquè tampoc és una alternança a nivell d'estat, sinó que el que pretenem és canviar les bases que sustenten tot aquest règim del 78 que per nosaltres estan en mans de qui estan i pensem que hi ha una majoria, i amb això coincidim amb tot el moviment sobiranista del Basal, que hi ha una majoria que està per un procés constituent en el qual podem edificar la república a partir d'unes bases socials i econòmiques diferents que les que hem conegut fins ara. Sí, bueno, respecto a la izquierda fuera de Cataluña, pues claro, el problema es que ha pesado mucho, obviamente, su maternidad respecto al nacionalismo español dominante, ¿no? que se ha socializado en eso desde siempre, en la transición se pactó lo que se pactó y reaparece siempre en estos momentos críticos, ¿no? Es decir, que no voy a poner ejemplos concretos, ¿no? Es decir, que cuando hablamos nosotros, claro, la minoría de esa izquierda del ámbito estatal, de las grietas del régimen, hablamos que hay tres grietas fundamentales, una que es la socioeconómica, diríamos, ¿no? Derivada de las políticas austeritarias, sobre todo a partir de 2008 y 2010, la político-institucional, ¿eh? La corrupción y demás, y obviamente la tercera, que es lo que se ha llamado convencionalmente lo que llaman territorial, pero como dicen ellas, no es territorial, es en todo caso nacional, territorial, ¿no? O plurinacional, ¿no? Y claro, nosotros íbamos insistiendo mucho en que la más profunda es la nacional territorial. Pero claro, ahí está, digamos, la ceguera o la disonancia cognitiva, hablando en términos de psicología social, ¿no? Es decir, la existencia de él como, a pesar de que esa dieta no parte de lo social, ¿no? Sí puede llegar a articularse con lo social. Entonces, ese es nuestro esfuerzo. Pero claro, no es fácil, ¿no? Entonces, claro, ahí está el reto también, ¿eh? Y entonces, claro, ahí lo que de pronto todo el mundo aparece materialista primario cuando se habla de esto. No, no, si a mí no me hablan de yo qué sé, pues sí, de la deuda, en fin. Y bueno, es que en Cataluña hay gente que también está denunciando de la deuda, etcétera, ¿no? Y ahí hay un problema de, digamos, de cultura política de muchos años, ¿no? Y que reaparece ahora. Mira, yo, ahora se está despertando, porque se está viendo que no es solo un ataque al referéndum, sino que es un ataque a las libertades, a la democracia, y que, bueno, pues si esto sale mal, pues sería una involución histórica. Que no será, ¿eh? Pero es decir, para alarmar a la gente de la izquierda española, quiero decirles que es ahora la ventana de oportunidad. Y podemos hablar a 15M, ha abierto una ventana de oportunidad. Bueno, pues una ventana de oportunidad desde el punto de vista electoral, no es que se haya cerrado del todo, pero se ha quedado casi cerrada. Es decir, que Unidos Podemos ha llegado a un techo electoral. Y yo creo que va a ser muy difícil que supere ese techo electoral. Por lo tanto, la ventana de oportunidad que ahora tenemos para avanzar hacia la ruptura con el régimen del 78 pasa por Cataluña. Més cosetes? Més preguntes? Sí, fet sentit el que acabeu de dir. Jo dic que vaig quedar superimpressionat. Vull dir, o ara o mai. Saps? Vull dir, ho diria a mi. No ho diguis mai. Agafa el que em ve, no? I ara és quan se'n foten.
pastorals ens diran algunes coses. No sé, no. Ara diré intimitats, no, com aquesta puta. Quan es reuniu amb el secretariat de la CUP, parlo del meu àmbit, o del grup parlamentari, en aquests moments és difícil construir els escenaris. És a dir, una de les obligacions de l'esquerra és saber, doncs, predir quin escenari hi haurà, però no cap a on t'enfoquem la lluita. El que tenim claríssim és que en aquest moment no la podem cagar, per dir d'alguna manera. És a dir, i en un altre temps, hem de ser molt cautelosos amb el que fem i sobretot més que encertar-la no errar-la. Això què vol dir? Que la dificultat de saber quin és els escenaris, la dificultat o també la importància dels moments, és a dir, vivim moments que canvien diàriament. Ara, evidentment, hem de mesurar molt bé que hi ha coses deixant-se també una mica dels perills o dels dubtes que deia els companys, no, que en tenim, no? Però en aquest moment hi ha coses que estan passant, realitats que s'estan posant damunt la taula que no les podem obviar. Des de la realitat mateix de quan discutíem, doncs a vegades tot aquest procés s'està fent sense mans, amb tot el que representa mans. S'està fent exigint la celebració d'un referèndum d'autodeterminació. S'està fent amb una lluita al carrer. S'està fent amb plantejament de noves bases socials, econòmiques, polítiques. Tot això és importantíssim. I a més tot això amb un suport popular, dit d'alguna manera, si es pot mesurar, doncs dia a dia més gran. I amb conflictivitat, i amb posicions, i amb una dialèctica amb altres coses polítiques, evidentment. Tot això s'està donant i tot això no ho podem obviar. Quan algú ens pregunta, estem millor amb Puigdemont que amb Mas, esclar que estem millor. Esclar que estem millor. Però no perquè ens agrada més o menys la figura, sinó perquè en aquests moments pensem que a les files del PDK, no, és a dir, hi ha uns sectors representatius del que havia estat Convergència amb franca minoria. Doncs evidentment, i no ens hem d'amagar d'això, no ens hem d'amagar. Evidentment que hi ha, i que juguem aquesta carta, evidentment. I quan hi ha un president com en Puigdemont que diu que renuncia a una carrera política en prou d'uns objectius tangibles i posat en la taula, evidentment no ens hem tornat Puigdemont, no sé com diu la paraula, seguidors d'en Puigdemont, perquè si no, perquè pensem que en aquest moment, doncs, evidentment, pensem que està millor en el camí, o és un element importantíssim de millor en afavorir aquest camí cap a l'objectiu que perseguim, evidentment. I evidentment que pensem que la dificultat de ser sectors econòmics i oligàrquics en aquesta Catalunya, que fins ara han jugat el paper i que han tingut en Convergència, o han tingut en Convergència el seu instrument d'interrelació amb l'Estat i de participació en tot el que té de la menjadora, per dir-ho en paraules culleres, però que és estat de gent. Evidentment que han estat responsables de les retallades i evidentment que estem contents que en aquests moments no sigui una hegemònica dins de les files de Junts per Catalunya. I el treball nostre parlamentari, per exemple, doncs, és a dir, dit d'altra manera, que la mesura que podem, que crec que hem de tenir en no errar-la, també l'hem de tenir en saber calcular bé amb qui hem de les barrocs o amb qui sortim al carrer. Perquè a més, després hi ha una cosa que és que el carrer ho socialitza tot. I això és important, la mobilització. No nosaltres, tot això no ho estem fent en un despatx del Parlament, no ho estem fent en un despatx d'un partit polític, d'un partit polític, sinó que ho estem fent socialitzant a través d'una gran mobilització i d'un gran empoderament popular. I això, si volem o no, socialitza i juga el nostre favor. Quan diem que el carrer és nostre, no volem dir físicament que és nostre, sinó que és un espai i d'on de recordar que mai hi hauríem d'haver perdut. Sí, jo no puc parlar de quin escenari, no? Però en termes clàssics, no? Jo vaig llegir, per exemple, un article de Joan Martínez Alier, un ecolibertari català, no? Parlava de doble poder, no? Doble poder, parlava de doble poder institucional, no?
col·laborar, crear autoorganització, no? Que no siga només l'ANC o Òmnium, sinó que hi hagi un procés de comunitari, de plataformes, de comitès de defensa del referèndum, participació i capaç de resistir després del 1 d'octubre. Perquè jo crec que la millor hipòtesi haurà que defendre el resultat del 1 d'octubre, no? Doncs aquesta és la tasca, no? Inclús la directora de Público va escriure un article, que escriu un article que deia la revolució catalana començava, no sé, això depèn que se té per revolució, no? Però és una veritat que pot podem estar en un sentit ampli, no? De ruptura social, no? Desconnexió pràctica amb l'estat espanyol, i això farà canviar l'opinió de molta gent fora de Catalunya, no? Però està clar que no sabem exactament, no? Com els militars hauran de preparar-se a la pitjor hipòtesi per guanyar la millor, no? Una mica reforçant el que deu fer. Avui, perdoneu, que algú d'avui, però és que ahir hi havia una representant de Junts pel Sí, que crec que ha fet un bon discurs, però ella parlava que jo li costi una forma, que està dient, perquè ho està dient una persona que era de l'Unió, i deia, els límits de l'Estat són vosaltres. Davant la repressió de l'Estat, els límits els poseu vosaltres. I quan parlava d'Arabia de la CUP, ha parlat d'espais de contrapoder popular. I la Gabriela diu, i fem bé que ho baixada, que ho baixat no. I ho fem bé de dir això. Clar, aquesta és la gran diferència. És a dir, nosaltres no només pensem que la mobilització és un espai de posar límits, de protecció davant la repressió, sinó que a més a més estem creant espais de contrapoder popular. Això que és una paraula que quasi no ens la vam arribar a fer, no, perquè costava tant de crear espais, però que en aquests moments l'empoderament està a la mobilització total i la resposta de la gent és tan gran que estem creant per veritat els espais de contrapoder popular, i això té una alta significació política, una alta significació política a l'hora de parlar de formació de forces, de les possibilitats de transformació, de tirar endavant anells de canvis socials profuns i veritables en les persones. Déu-n'hi-do. Algú més? Sí, ja ho tenim, si us plau. Podem defensar un referèndum pactat mitjançant la reforma de la Constitució. No veus que això és una mica de retallet. I sobretot quan hagués tingut com a manifestació el referèndum actual. Sí, estic d'acord. No, hi ha hagut una evolució. Vol dir que ja no ha parlat de reforma constitucional, sinó de referèndum pactat. Com en Quebec, com en Escòcia, ha sigut el pas més avançat que han fet. Però està clar que no té ninguna credibilitat. Perquè per les correlacions de forces polítiques en el Parlament espanyol no és possible. No, és això que és el problema, que mentre Rajoy estiga en el poder, el govern és impossible. I quan estiga i s'instal el PSOE, tampoc serà possible. Doncs, és gran cosa que Catalunya no pot esperar. Però a una hipòtesi, una hipòtesi poc viable. És el debat que no tenim dins del poder. Bueno, si no hi ha cap més pregunta, intentarem anar acabant, acabarem l'acte, agraint la vostra presència, també, no?
mobilitzant-nos i seguint-nos mobilitzant, militant al carrer, no? Aquí, aquests llocs de, que ja m'he dit d'aprenentatge social i ideològic. I res, moltes gràcies per venir. Sí que volíem fer com un últim apunt molt rapidet, de, ja que estem aquí tots plegats, juntets, volíem agrair al nostre representant de la CUP, a l'Ajuntament de Valls, que està allà al darrere intentant negociar alguna cosa, i a la Cisco Martinell. Et volíem fer un agraïment, amor, que després d'aquests dos anys llargs que has estat a l'Ajuntament, volíem com fer-te un petit homenatge ara aquí, abans de que acabessis, aprofitant aquest acte. I res, volíem demanar-te que moltes gràcies per tot el treball que has fet a nivell institucional, i et volem, per representar-nos també, seguiràs a l'Assemblea, i sí que et volíem fer un petit obsequi d'un arbre que es diu ginjoler, que resulta que és un arbre fruiter que té molta fortalesa, no? Com tu, que tens molta fortalesa, i que a més doncs, es veu que té una fusta molt apreciada, que